I encara en matèria de seguretat ciutadana, cal apuntar que la matinada de les dues primeres nits de l'any han estat tranquil·les. Concretament, al llarg dels primers torns nocturns de l'any de la policia local de Cambrils no s'han registrat incidències remarcables. Així ho ha pogut comprovar un equip de televisió de Cambrils que aquesta nit ha acompanyat una patrulla en el seu torn de nit. Les primeres dues nits de l'any a Cambrils han estat tranquil·les. Així ho asseguren els responsables policials que en les dues primeres patrulles nocturnes del 2008 no han realitzat gaire sortides urgents. La policia local de Cambrils comença el torn de nit amb una reunió conjunta amb els 6 agents que treballaran fins les 6 de la matinada. 4 d'aquests surten de patrulla i els altres 2 romandran a comissaria. A l'hivern, quan hi ha més robatoris, així és de cara a la nit. Els silenciosos i així habitualment són a les nits. Clar, la diferència. Encara que digui que l'hivern és tranquil, hi ha dies de tot. Les primeres sortides de vigilància són a les zones rurals del municipi. Aquí es realitzen habitualment les patrulles preventives. Ara mateix som al que diem els 4 camins, que és la cruïlla del camí de Montroig amb el camí de les Francines. És un punt bastant estratègic, és un punt que ens toca quasi a final de terme. Aquí a l'esquerra tenim el que és el barranc del riu Rodecanyes, ja parteix a la mita en Cambrils i Montroig. És una via molt de sortida, una via en què es troba una via secundària on gent que malintencionada a dir si han comès algun robatori o porten drogues, les solen utilitzar bastant. També és a modo preventiu per evitar robatori interiors de masos, tot i que és difícil agafar ningú aquí perquè som 2 i a part que resulta que a la nit si hem de seguir darrere un cotxe per aquí als camins tenim problemes, evitem que la gent se confiï massa. Si ens veuen aquí saben que aquí està vigilat. Varios cables con la grúa, ha tirado varios cables de Telefónica, se supone. Els agents reben un avís de la comissaria que els dirigeix cap al carrer Barcelona, on el camió de les escombraries ha arrencat els cables d'electricitat i telèfon i ha deixat sense servei uns blocs de vivendes de la zona. Ja hem procedit a avisar a FECSA. FECSA ens ha confirmat que 2 operaris venen cap aquí. Telefònica encara igual trigarà una mica més. Nosaltres de moment hem tret al carrer per prevenció, els cables han quedat al terra. A veure si que un cotxe s'enredi o bé es causi més danys als cables. I bé, nosaltres continuem el servei. Un cop resolta la incidència, la propera tasca policial és a Vilafortuny. Després que un incendi dies enrere cremés una casa desocupada, ara es sospita que hi podia viure una persona. Però aquí l'altre dia va prendre foc. I bé, vam mirar... Al passeig marítim i els habitatges de la zona també són habitualment vigilats. Les residències més poblades a l'estiu fan que alguns cops siguin ocupades il·legalment, ara a l'hivern. En un carrer proper al castell de Vilafortuny apareix un vehicle amb el que sembla haver patit un accident. Els agents comproven la matrícula i fan una ronda per la zona. Més endavant aturen un vehicle que circulava sense llums. No, venia sense llum per aquí, bueno, venia una mica ràpid i ens sembla una mica estrany. Són 2 joves que acaben de plegar, som que coneixem d'aquí al poble, acaben de plegar al treball per acompanyar la de la feina, però bueno, hem fet una mica la sussuda que vagi tranquil per aquí. I bé, l'hem comprovat la documentació tota correcta, i quedat així, no res. Ha sigut veure sense llum i veure una mica ràpid. En un portal d'un habitatge de la zona de la platja, uns joves, la majoria menors d'edat, s'han instal·lat en un portal, amb indicis d'haver consumit drogues. Els agents troben substàncies estupefaents i comproven que l'edifici no hagi patit cap desperfecte. La nit acaba. Un cop a comissaria, el balanç és positiu, en el que s'anomena una nit tranquil·la.